On avui hi ha una dona, hi ha talent, lideratge i futur. Avui hi som. I liderem. I transformem. I obrim camí perquè moltes altres hi arribin. Aquest Dia Internacional de la Dona posem el focus en nosaltres, en les dones que trenquem murs invisibles, també dins del cicle de l'aigua. Llevo en este mundo más de 15 años. Siempre ha sido una mezcla, ¿no? De sentir como que te tenías que esforzar más, por un lado, por ser mujer, y por otro lado, porque comencé siendo muy jovencita en un mundo claramente industrial y dominado por los hombres. Concretamente en esta casa siempre me he sentido muy acompañada, me he sentido respetada. Jo era operària. En aquest món encara no hi havia moltes dones, eren molt poquetes. Els treballs que fan ells també els podem fer nosaltres, no hi ha cap problema. En la meva època el que es feia era administratiu, la dona, i l'home feia electricitat o fontaneri en aquell temps, i ara és diferent. Vaig estudiar automatització i robòtica industrial, vaig estar 2 anys de pràctiques i després vaig estar aquí ja fixa. Em sento molt orgullosa de formar part d'aquest àmbit tècnic on cada vegada som més dones i la veritat que sempre m'he sentit com una professional més. Quan vaig començar a Aigües de Barcelona, pràcticament no hi havia dones en l'àmbit tècnic i, per tant, era molt habitual en reunions ser l'única dona present. Afortunadament, això s'ha anat revertint progressivament i actualment ja tenim paritat en càrrecs de responsabilitat, també inclús en l'àrea d'operacions. Això demostra que el talent i la capacitat no tenen gènere. La diversitat ens enriqueix i ens enforteix com a organització. Avui és un dia de celebració, perquè el 40% dels càrrecs de direcció i de responsabilitat estan ocupats per dones a Aigües de Barcelona.